Jo vaig a recitar-vos 3 poemes. Els 3 poemes formen part d'un llibre que anem a editar pròximament, en un mes o mes i mig, que es diu Recital al Palau de Gel. El llibre forma part de la col·lecció Fusell de Lletres de l'editorial El Petit Editor. És un projecte nou, és un projecte arriscat, però és un projecte que val la pena. I allà anem. Així vos el presentem. Els poetes salvatges. Vaig estar a la llibreria nova del centre, levitant entre les prestatgeries. Hi havia un parell de poetes nous, salvatges encara, udolant, acabats d'arribar a la tenda, exemplars del sud. Somreien i el miraven, amb la llengua ben a fora, de costat. No tenien una gran enquadernació, però tenien noms exòtics i desconeguts, i fuig amb aquella olor rústica a tinta ploguda, a terra acabada d'escriure. Me'ls vaig anar a casa. Algú de la família va renegar en veure'ls pels sofàs, a l'habitació, a la terrassa, de qualsevol manera, amb aquella manera d'udolar tan escandalosa que tenen els poetes salvatges. Ja sabeu, exclamat i declamat a deshora. Els vam llegir, nit i dia. Els vam cantar, alegrement. Els vam riure les hipèrboles i vam escriure les parets alguns versos sols, clandestinament. Uns llibres després ens cansaven de les roses declamades. Els vam començar a identificar la repetició dels crits, a les rimes interversals o al principi d'una cosa. Tant de temps entre lectors els havíem domesticat. Aleshores vaig pensar en abandonar-los en algun recital de carrer, o a alguna biblioteca d'acollida, o a un banc dels 43 bancs dels parcs de la ciutat. 2 llibres més oblidats, a una taula, a una cafeteria, alliberats, llum dels armaris i de les tendes. El segon poema es diu Poema per a un incendi i, en fi, tracta de ser un clam o un crit per a una reacció. I ahí va, Poema per a un incendi. La pròxima vegada serà la definitiva. Només necessitem un detonador. Un poema per a un incendi. Només necessitem el següent greuge de segur que ens encén, com girassols de combustió lenta, pipes incendiàries latents. Les ungles dels peus em cremen a la línia de sortida, camp a través, cap a la meta, cap a la resposta, cap al poema encès, cap als versos exactes per encendre els sofàs, les cadires dels bars, les converses on tot s'arregla i res, els barcuments. La pròxima vegada, quan ens tornem a veure, serà la definitiva. Només necessitem un detonador, només un poema. Un poema per a un incendi. Això és, un poema, només un incendi, una paraula que ens encenga per a sempre. Bueno, i acabaré la meva intervenció amb un... Bueno, primer que res, un agraïment i un aplaudiment al company Ferran Dalmau.
guapo! El guitarrou, el senyor Dalmau. No va a pagar-nos que s'hagi esperat. Bueno, no sé, crec que alguna vegada he contat això, però des que jo vaig començar a recitar poemes a Sant Ferran, la meva manera de recitar va canviar, perquè una cosa és recitar a capella i una altra cosa és recitar amb música. No de Pantera? Tu això també ho saps. I bueno, per a ell també va aquesta nit Companys de Batalla. No he escrit mai cap poema que parlés de tu com una amiga. Ja saps, un cafè cada 2 mesos, un bes amb excavacions després de les copes. No te sents. Oblide la crònica, oblide el llibre dels nostres fets. La conquesta de Mallorca en un vol turístic cap al club de la segona pell. Oblide tot això perquè hem mudat el tel dels ulls i veiem molt més enllà de les muntanyes i els boscos del nord. Veiem més enllà de les paraules buides dels homes grisos, de les boques fosques de la bola negra, dels fum destinats, de les paraules enverinades de saliva dels menjadors socials, de les noves generacions del llop. Veiem encara més que abans, companya, sense apartar la mirada. Vivim entre llops i corders servils, que a les nits acompanyen els assassins i els obren els corrals i les portes de casa i els conviden a passar i a servir-se tranquil·lament dels nostres somnis. Però nosaltres resistim i és molt dur no caure en la trampa. Comprar qualsevol cosa, objecte, trasto, de moda, oblidat a l'instant. És dur resistir-se als somriures dentífrics dels llocs de disseny. No obrir la mà, parar la mà, entregar la mà, accentar la clau per obrir la casa d'un altre, el cor d'un altre, la vida d'un altre, per preservar el teu somriure dentífric de nou lloc de disseny. Resistim. Resistim i declarem la senzillesa com un país sense fronteres. Cremem les fronteres, cremem els poemes que lloen la barrera i la disfressen de pàtria. I resistim, ens anem quedant sense amics, i sense país, o poble, o carrer, o casa. Ens anem quedant sense balcons, perquè la veritat dol. I alguns amics han marxat cap a altres fotografies, han obert les portes dels edificis i han desllunat els patis. Potser ja eren llocs de temps esperant un canvi de lluna. I han venut l'aire, la terra, els arbres, han venut la vida sencera, com unes sabatilles o un benipé. Ens anem quedant sols, perquè no ens callem la farsa ni el teatre, i ens diguem els versos a la cara, sense rimes consonants, ni mètriques de col·legi privat de pensament propi. Diguem els versos sense flors, ni camins ni hòsties consagrades. Diguem els versos mentre caminem, lentament, ho puc admetre, però tots corren de pressa i no van enlloc. No troben versos de guerra, tornen als llefurgis i es lleven la suor, com si es molestés aquella ingrata sensació humana de cansament. Vivim entre llocs, estimada, i no t'he escrit mai cap poema que parlés de tu com una amiga, perquè estem en lluita encara. I saps que som, malgrat els dies clars, companys de batalla.